Avui us explicaré aquest conte que es diu La lluna no és de ningú. Comencem. És el mateix que aquí. La lluna no és de ningú. La guineu és una criatura que pot viure en d'una ciutat perquè és ràpida i enginyosa, perquè menja de tot. En canvi, hi ha altres animals que no. Cocodril. Aquest és el Cliff, que viu a la ciutat. Després descobrirem qui és aquest. El Cliff viu a un apartament petit, en un barri molt mogut de la ciutat. De dia, en Cliff treballa en una fàbrica i de nit fa coses més a guineu. Li agrada passejar sense rumb pels carrers. Una vegada va veure un os que ballava. Aquest és l'amic d'en Cliff, que és en Humphrey. El Humphrey no sempre viu a una casa. Ha treballat en moltes coses. Un dia va ser transportista de pianos. Pobret, que els pianos el porten Humphrey. I li pesen molt, segurament. Un dia en Cliff es va trobar Humphrey assegut a una plaça. No tenia gaire bon aspecte. Humphrey, com no s'hi menjat res durant els dies. A la seva bossa hi va veure un sobre blau. Això és de veritat. D'on has tret aquest sobre? L'he trobat a les escombraries, va dir en Humphrey. Oh, és una invitació per anar al teatre. Anem-hi! Aquella nit van anar a l'estrena amb Cliff i el Humphrey a veure La lluna no és de ningú. I els hi van donar canapés. Ostres, que vi! A estones van riure i a estones van plorar. En Cliff riu i en Humphrey plora. En acabar, van descobrir que les entrades incloïen una beguda calenta i un gran tros de pastís. En Humphrey va tornar a plorar. Aquella nit, mentre en Cliff i en Humphrey passejaven, es van dir l'un a l'altre: aquesta és la nostra ciutat. Quan van arribar a la cantonada, on els seus camins se separaven, en Humphrey li va fer una forta abraçada a en Cliff. De bona nit. De quin gos, de quin gat, ens veiem ben aviat.